En motiu de l'aniversari dels 60 anys del negoci familiar Cicle Ruaix, el pilot d'automobilisme Pedro Martínez de la Rosa, nascut a Cardedeu, va ser la mà innocent en el sorteig d'una bicicleta. L'expilot de Fórmula 1 és un dels clients habituals de la botiga des que era petit. Per a ell, la bicicleta és un hobby al que, lamentablement, no hi pot dedicar gaire temps. És el meu hobby i després dels cotxes és la meva passió. Aleshores, a la que puc surto amb bici, m'agrada molt sortir amb bici a carretera, que passa que li dedico poc temps a l'entrenament en bici. M'agradaria fer més hores. Jordi Ruaix és l'actual propietari de la botiga, la segona generació al càrrec del negoci que un dia el seu avi va iniciar. Però quin és el secret per mantenir la botiga al llarg de més de mig segle? És buscar la il·lusió amb els clients, el feeling. Buscar una connexió i intentar assessorar el millor possible. El meu avi ho va iniciar, el meu pare ho va continuar i jo ja estic intentant fer la tercera generació. El guanyador de la bicicleta va ser un veí de Cardedeu. Com ell, tots els assistents van poder fotografiar-se amb l'expilot i compartir la passió per la bicicleta.